Hola, què tal? Bueno, em presentaré, soc el Jordi Díaz. Què tal? Soc actor i estic en el meu camerino. Saps què passa, bonica meva? Que volia dir-te una cosa. I és que tinc una sorpresa per tu. Sí, tu ara pensaràs, ai, quina sorpresa és aquesta? Doncs mira, la sorpresa no te la faig jo directament, però la fa una persona que et coneix molt bé, que és la teva parella, el teu nòvio, el teu company. Sí, aquesta persona que mai és detallista, aquesta persona que mai se'n recorda dels aniversaris, que mai se'n recorda de fer-te aquest detallet maco, o potser sí, que t'estima en excés, mira, no ho sé. Però el tema és que el nano ha comprat unes entrades i et convida al teatre. O sigui, que si tens algun plan de fer avui o tenies alguna cosa planejada amb les amigues o amb ta mare o amb qui sigui, ja ho pots esborrar-ho del mapa i de la teva agenda perquè et vens a veure al teatre. Em vens a veure a mi, amb el teu nòvio, però em vens a veure a mi. I saps què vens a veure? Doncs vens a veure Els homes són de mar i les dones de Venus, al Teatre Capitol, a la sala 2. Entesos? T'espero. I ara deixa'm que m'acabi de preparar-me perquè, clar, m'he de preparar ben maco per rebre't a tu i a la teva parella, aquest tio tan esplèndid, vale?